Hola, gent preciosa. Aquest missatge és per dir-vos... Ostres, ja m'he equivocat una altra vegada. No, és que he passat per la guillotina, ja m'han fet passar per la guillotina i encara no estic acostumat i no vaig tenir temps de dir-ho, ves per on. Fa ja un parell de setmanes, així que tot va bé i ara no sé què faré. Així que comença una nova etapa. Això d'anar sense cap pel món, no sé, encara no m'he acostumat, Però vaja, que la total, que ara l'únic que passa és que pels hereus els hi queda un deute de 30.000 euros, que em van dir que ja són prou bon conscients de les coses, de les malifetes que m'han fet, però que no podien canviar res. Així, tal qual com us ho dic. Però vaja, feliç el vida, em jubilo, per qui no ho sabia, i què vol dir això? No ho sé. Encara no ho sé. I quan cobraré? Encara menys. Així que, res, només era per dir-vos això, perquè se m'acaba la corda.